Avui estem aquí els jubilats de la UGT i de Comissions per fer palesa la nostra disconformitat i el nostra indignació, podríem dir, per la llei que està preparant el govern sobre pensions, perquè no solament deixa sense futur a les nostres filles, als nostres nets, sinó que els jubilats actualment nos estan deixant sense recursos inclús per ajudar-los. Tenint en compte que són la generació que vam tindre d'ajudar els nostres pares perquè no tenien una jubilació justa, que ara ens treuen el futur dels nostres nets i nostres fills, que també hem d'ajudar-los. Quan ens parlen de l'IPC, que actualment ni siquiera no revaloritzaran en l'IPC, i ens diuen la fal·làcia de dir que és veritat que l'IPC ha baixat, perquè han baixat els pisos, han baixat els xalets, han baixat tots aquests productes que encarien l'IPC. Però escolteu, els jubilats comprem pisos, no els comprem barcos, no els comprem torres, els jubilats anem tirant del carrer de la compra, que ens ha pujat un 20 o un 25%, i que aquest carrer de la compra encara hem de repartir els nostres fills que estan a l'atur. Per tant, la nostra indignació per aquest govern, que és totalment insensible a les classes menys afavorides, ens estan triant la llei de dependència, ens estan triant de l'hospital, ens estan triant tot, se lo volen carregar tot. No solamente están haciendo con nosotros un crimen, sino que a más nos niegan hasta la posibilidad de entregarle un documento. Que le hemos dicho, no venimos a registrar aquí, yo no hago, no hacemos ninguna petición. Queremos hablar con la delegada del gobierno. Un número, cuando nos toque, entramos a darle aquí en el mostrador a la administrativa nuestra reivindicación. Un número, este es lo que nos quiere, el respeto que nos tiene el gobierno y la delegada del gobierno en Cataluña. No tiene el respeto. No volveremos. Este gobierno no tiene respeto. No le costaba nada, nada en absoluto, quedar bien con los pobres jubilados que en este momento estamos aquí, de recogernos y no hacernos pasar por taquilla, decir, dejarlo aquí, cortamos un número y ya se lo llevaremos. Eso no es posible. No es posible, yo es la primera vez en mi historia, mira que he ido a veces sitios, es la primera vez que me dan un número como si fuera la pescadería. Eso me siento ofendido como Comisiones Obreras, nos sentimos ofendidos como UGT y nos sentimos ofendidos como sociedad catalana que somos.